Saps una cosa? He estat reflexionant sobre el teu breu matrimoni amb una prostituta quan tenies 16 anys i en la relació que teníeu la teva mare i tu quan eres petit. I crec que si aconseguim arribar al fons de la teva insatisfacció pel que fa a les relacions amb les dones en general, haurem fet un pas molt important cap a la recuperació total de la normalitat. Oh! Com havíem quedat? Com havíem quedat? Que hauria d'avisar els guardes! En Kevin va deixar anar el doctor Franklin perquè entre els guardes s'havien tornat a posar de moda les armes químiques. Vinga, va, explica'm tot el que recordis de les teves primeres relacions amb noies de la teva edat. Això va ser quan en Kevin tenia 16 anys i el van convidar a una festa d'aniversari. I com que sabia que hi hauria noies, estava fet un flam. A l'institut havia sentit dir que a la festa nois i noies farien manetes. En Kevin no sabia ben bé què volia dir això de fer manetes i va pensar que valia més preguntar-ho als seus pares que no presentar-se directament a la festa i fer el paperina davant dels altres. En Kevin es va esperar que el seu pare parés per tornar a carregar el rifle abans de preguntar-li res. D'entrada, en Percy no va saber què dir-li. Era la primera vegada que li tocava fer de pare de debò i no se'n podia escaquejar. Finalment, va decidir deixar parlar la veu de l'experiència. Tu t'arribes al centre, llogues una meuca i t'ho muntes. Però no paguis que ella no hagi fet la feina. Si no, la molt puta és capaç d'avisar el seu macarró perquè t'estovi i et foti tot el que dus a sobre. Pregunta-li a l'oncle Phil, que encara porta un trau al front. En Kevin va preguntar al seu pare què havia de fer si la noia en qüestió no era una professional. Emborratxar-la hi ajuda. Però compte, nano, perquè si aguanta el mam com la teva mare, llavors la broma et sortirà més cara que anar de putes. I preu per preu una puta sempre estarà més bona. En Kevin va preguntar al seu pare si havia estat mai enamorat. Sí, n'havia estat de ta mare. Encara me'n recordo que bé que ballava la mala pècora. Feia posar un nus a la cola. Oh, vine aquí. El nus se li havia desfet de cop el dia que ella li havia clavat un cop de puny al coll per haver buidat la caixa del local. En Kevin va pensar que potser la seva mare li podria donar el punt de vista de les noies. Com que no sabia on parava, es va haver d'esperar una altra vegada que el seu pare parés de disparar. Encara deu estar dormint la mona al cotxe. M'estranya que no s'hagi despertat. Espera't un segon, que te la desperto ara mateix. Què cony era aquest soroll? Fes-li una mica de berenar a la mare. Corre, vida. Quan vols ets un sol. L'Anastàsia s'havia passat tota la tarda dormint la mona i encara no havia començat a veure un altre cop, de manera que estava bastant serena. No m'ho tinguis en compte, només veig per oblidar aquesta merda de família. En Kevin va pensar que si s'esperava fins que fos un bon moment, no el trobaria mai, i li va preguntar què s'havia de fer amb les noies. Qui hi ha? Un missatger molt especial. La veritat és que les flors m'han agradat molt, però jo estic acostumada a valorar els regals pel paquet. En Kevin va preguntar a la seva mare on li veia el romanticisme. Que no has vist que li regalava flors? I mira ara, mira el tio com l'ajuda a enfilar-se al balancer. En Kevin va preguntar a la seva mare què era romàntic segons ella. A mi m'agrada emborratxar-me, imaginar-me com ho estic fent amb algú més sexy i més traçut que el ruc de ton pare, que francament no costa gaire. Com ho faig amb algú més sexy? Oh, oh! Kevin va pensar que la seva mare es precipitava una mica perquè ja parlava d'arribar fins al final i li va dir que què passava amb les primeres cites. Ai, noi, és que no he sigut mai escalfabreguetes, jo. A vegades no ha calgut ni que fos una cita. No ho sé, com quan no tens prou diners per comprar una cosa, saps? Tu procura no córrer gaire i posa la jaqueta sota per no fer malbé la tapisseria. En Kevin va decidir no preguntar res més i fer servir el sentit comú.
En aquell moment no va caure que si hagués tingut una mica de sentit comú ja no hauria demanat consell als seus pares en matèria de sexe.